El Centre Cultural de Can Gruar continua amb la seva tasca per potenciar els artistes locals, ara amb una exposició del pintor i veí d'Aiguaviva Lluís Lagarda. Durant la inauguració, que ha comptat amb una gran presència de veïns dels dos pobles, el regidor de Cultura, Manel Pallàs, va agrair la seva exposició i va explicar d'on sorgeix l'estreta vinculació de Lagarda amb Vilablareig. És una doble satisfacció per nosaltres doncs, tenir Lluís aquí. Primer perquè és el poble veí, igualment gràcies a l'alcalde, que també ha vingut aquí a donar el recolzament a en Lluís, i segon perquè és clar, també canta molt la coral d'aquell poble i per tant també és una satisfacció per això. L'exposició, que es va inaugurar aquest divendres 8 de març, omple tres de les sales dels baixos de Can Gruar i ofereix un total de 30 pintures corresponents a tres sèries diferents realitzades amb tècniques com per exemple el collage o la pintura acrílica. Unes pintures que destaquen pel seu cromatisme i formes suggerents que conviden a l'espectador a deixar volar la imaginació. Bueno, trobareu un tipus de pintura, és tot pintura acrílica amb tècnica mixta i quasi tots tenen una base de pols de marbre que li dona una textura diferent als quadres i fa que els colors ressaltin més encara. Aquesta exposició es pot visitar al Centre Cultural de Can Gruar fins al pròxim 28 de març.